preparant per l'11 de juny? Nena, que els de l'escola d'adults fan l'11è festival de curtmetratges. Nena, no te'l pots perdre. Jo ja me'n vaig a la platja ara perquè no vull perdre ni un minut. Canal Ganxó, Canal Filmets TFA SFG. Nena, vine a la platja, deixa estar, que l'11 de juny tenim molta feina. Nena maca, que som 11 de juny, que gairebé són les 5, que comença l'11è festival de curs del CFA, Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols, i no sé com ho he de fer. Aneu a un cercador. Escriviu Canal Ganxó. Això us portarà al nostre canal de YouTube. Aquí, l'11 de juny, cap a les 5 de la tarda, estrenarem la pel·lícula El monestir benedictí de Sant Feliu de Guíxols i altres monjos animats. En aquest exemple, veieu que en la pel·lícula Un barret de palla d'Itàlia posa estrena. En el dia 11 trobareu la mateixa icona i us dirà quant temps falta perquè s'estreni la pel·lícula. Un cop estrenada la pel·lícula del monestir, podeu anar en el link del mateix canal Ganxó al següent canal que tenim, a l'Escola d'Adults. Canal Filmets CFA SFG. Aquí, cada quart d'hora, estrenarem 4 pel·lícules participants al festival. Sobretot, no us oblideu de subscriure-vos. I també de fer m'agrada a totes aquelles pel·lícules que us encantin. A la platja, que hi vagi sa mare. Jo me quedo a veure l'11è festival de curtmetratges de l'Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols. Perdó!